decisió de l'Ajuntament recentment, que això segurament sí que ho recordaran vostès, a la xarxa pública de serveis lingüístics valencià, la xarxa VAR, que l'Ajuntament de Vara dels Sorells, amb una trentena d'ajuntaments de la Comunitat Valenciana, va ser un dels fundadors d'aquesta plataforma pública. Per tant, des del 2001 tenim que hi ha una sèrie d'elements que han canviat que implica que també la normativa nostra respecte a la potenciació del valencià hem de canviar-la. I els diré una cosa més, també en aquests anys hem descobert que crec que és molt important i es pot interessar a vostè que totes les subvencions relatives al valencià primen de manera especial l'assistència d'un reglament de normalització lingüística. És una puntuació que ajuda precisament a augmentar les subvencions. Exposar ja aquests antecedents, aquests canvis que s'han produït des del 2001, tant en la nostra comunitat com en el nostre poble, podem arribar a la conclusió que ens dia que estem obligats d'alguna manera a reformar i adaptar-se a tot el que passa en aquest 2001. I per iniciar a exposar-lo realment per què proposa aquest reglament o aquesta reforma de tot el que s'ha fet, m'agradaria comunicar-los que realment aquest reglament, tot i la necessitat que té, no aporta res nou que no s'estiga fent a l'actualitat. Vull dir-los que aquest projecte no suposa cap novetat respecte a que l'Ajuntament practica amb normalitat i unanimitat des de fa 20 anys, que no és més que l'aposta pacífica per la potenciació i protecció de la llengua valenciana. Si em permeten parafrasejar, els diré que un dels pares de la transició política espanyola va dir que volia elevar a la categoria política de normal el que a nivell del cafè era totalment normal. Doncs aquest projecte, parafrasejant per a mi aquesta magna frase, podria aplicar-se així i es pretén elevar a la categoria de reglament normal el que a nivell municipal ja és plenament normal. Res no es diu que no es faça, per tant. Tan sols es dona forma de reglament, és el que proposa avui, i es tenen en compte les novetats lingüístiques aparegudes en aquests anys respecte a la potenciació del valencià, al considerar-se com a llengua pròpia, a la incorporació de l'ABL, a la incorporació de la VIVA i de la SASA. I tot això, per tant, és el que es pretén fer a través del reglament. El reglament té en compte que cada ciutadà i cada ciutadana emprarà i serà atès com ho demani, i sobretot que els valencianoparlants que usen la llengua pròpia de la comunitat podran fer-ho en totes les seues dimensions amb tota tranquil·litat. Este reglament, per tant, naix amb totes les normes que, des del meu parer, s'ha aprovat en l'Ajuntament des de fa 20 anys, a la vocació de ser una normativa de consens per a protegir el valencià, una font de respecte profund per la llibertat i la tolerància lingüística.